Bona tarda a tothom i gràcies per venir. Com sabeu, aquesta xerrada l'hem organitzat des de l'Assemblea Social del Poble Nou, una mica vinculada a la Setmana de la Dona. I en primer lloc agrair a la Lucía que hagi vingut a donar la xerrada. Llavors, una mica pels qui no conegueu la Lucía Artazcoz, ella és metgessa especialista en medicina preventiva i salut pública i doctora en medicina, i a l'actualitat és directora de l'Institut de Serveis de la Comunitat a l'Agència de Salut Pública de Barcelona. Llavors té àmplia experiència en temes relacionats amb la salut laboral i ha estudiat especialment com afecten les desigualtats de gènere en la salut de les persones. Ha publicat diversos estudis científics sobre l'impacte que té el treball tant remunerat com el treball domèstic no remunerat en la salut de les persones, sempre des d'una perspectiva de gènere com de classe social. I sense més dono paraula a la Lucía. Doncs bona nit. En primer lloc vull agrair-vos que m'hagueu convidat a aquesta sessió i tenir l'oportunitat de compartir amb vosaltres algunes reflexions sobre aquesta relació conflictiva entre les dones, els treballs i la salut, una relació, em deia l'Ara em deia busca un títol així, una relació d'amor i odi. El que m'agradaria en aquests 45 minuts que tenim per davant és fer una reflexió sobre com el treball influeix sobre la salut, però una reflexió que amplia moltíssim la visió tan generalitzada de que treball i salut és accidents de treball i salut i com a molt malalties professionals i salut. M'agradaria transitar per diferents aspectes del treball remunerat, del treball domèstic i familiar i com interaccionen per desencadenar problemes de salut o al contrari, bon estat de salut i com ho fan de manera diferent i desigual en homes i dones. Aquest seria el meu objectiu general i partiria d'una crítica a la visió actual de la salut laboral, de la relació entre el treball i la salut i de les polítiques adreçades a reduir o prevenir l'impacte del treball sobre la salut. Avui dia, quan parlem d'accidents de salut laboral, és accidents de treball, reducció de la sinistralitat laboral. I això és quan ho parlen tots, quan ho parlen els treballadors i treballadores, quan ho parlen els agents socials, els governs, accidents de treball, que és quasi sinònim a accidents de treball de salut laboral. I quan parlem de perspectiva de gènere o d'introduir la sensibilitat de gènere a la prevenció dels problemes de salut relacionats amb el treball, ens quedem en la protecció de la salut reproductiva, amb la protecció de l'embaràs, el postpart, però ens quedem amb una visió molt reduccionista de la salut de les dones. Parlem també com a molt d'assetjament sexual. Ens quedem, quan analitzem la relació entre el treball i la salut, ens quedem només amb el treball remunerat, i treball també és el treball de l'esfera domèstica i familiar. El treball domèstic i familiar no és només un assumpte privat, sinó és un assumpte en el que hem d'entrar i que té influència sobre la salut i sobre les desigualtats en salut entre homes i dones. Per tant, per entendre què volem dir quan volem ampliar aquest marc d'anàlisi, de reflexió sobre la influència del treball sobre la salut, partiríem de la divisió sexual del treball. Quan parlo amb els meus alumnes, a vegades els dic, a què us sona divisió sexual del treball? Em diuen que hi ha alguns treballs que fan més els homes i altres que fan més les dones. Els que estan més orientats em parlen d'això. I els dic, esteu dient que el treball és només el pagat. No esteu considerant que el treball domèstic i familiar és treball, oi? No. Doncs quan parlem de divisió sexual del treball, la prèvia, és que la divisió sexual de treball que existeix a totes les societats, fins i tot a les més igualitàries des del punt de vista de polítiques de gènere, estic parlant dels països nòrdics, la divisió sexual del treball dicta pels homes un paper protagonista en el treball públic, en el treball remunerat i l'esfera pública. Per les dones, un paper protagonista en l'esfera domèstica i familiar. El problema de les desigualtats comença quan tenim en compte que el treball remunerat i l'esfera pública dona estatus i reconeixement i poder. I el treball domèstic i familiar, l'esfera domèstica i familiar, és invisible i no dona estatus.
Llavors, quan parlem de divisió sexual de treball, en primer lloc és això. En cadascuna d'aquestes esferes, el treball remunerat, el treball domèstic i familiar, hi ha una nova segregació. És una segregació horitzontal, homes i dones en la mateixa categoria de treball fent feines diferents. Hi ha sectors que estan molt feminitzats, com és el cas de la infermeria o del sector sanitari. Hi ha sectors que estan molt masculinitzats, per exemple, la construcció. I això és la segregació horitzontal. Si tenim ocupacions diferents, els riscos laborals seran diferents. Per tant, haurem de considerar això per fer polítiques o intervencions preventives adaptades a les característiques dels treballs dels homes i de les dones, que són diferents. I quan parlem de segregació vertical ens referim a les dificultats que tenim les dones per ocupar els càrrecs jeràrquics o per promocionar. Estem parlant del sostre de vidre, el techo de cristal, que és una barrera invisible, infranquejable, de vidre, transparent i dura, que no està escrit enlloc que nosaltres no puguem promocionar, però xoquem contra aquest sostre invisible i rígid. I una nova divisió sexual de treball a l'esfera domèstica i familiar. L'esfera domèstica i familiar, encara avui dia, les dones som responsables del treball domèstic i familiar, els homes ho són de les feines de reparació i també continuen sent en totes les societats desenvolupades, inclosos els països nòrdics. Repeteixo perquè sempre és com el paradigma de la igualtat entre els dos sexes i no és així. Doncs en tots els països desenvolupats els homes continuen sent considerats els sustentadors econòmics principals de la llar. Aquesta situació veureu que és responsable de desigualtats de gènere, són diferències sistemàtiques, socialment produïdes, injustes i evitables, desigualtats de gènere, en la salut. En uns casos, desigualtats que són a costa de la salut de les dones, però veureu que la lectura de gènere també fa una lectura sobre la salut dels homes i en alguns casos aquesta divisió sexual del treball té impacte també més negatiu sobre la salut dels homes. Per tant, punts de partida. Salut laboral no es limita als accidents de treball, perspectiva de gènere és molt poc parlar només de salut reproductiva i d'assetjament sexual i el treball no és únicament el treball remunerat, és també el treball domèstic i familiar. Fixeu-vos, us comentava abans, avui dia, quan els agents socials, els polítics, els treballadors, les treballadores, parlem de salut laboral, continuem parlant quasi només d'accidents de treball, de sinistralitat laboral. Si els accidents de treball fossin el problema de salut laboral per antonomàsia, els més importants, el que està clar per aquest gràfic, això són dades de l'Anuario de Estadísticas Laborales del Ministerio de Trabajo, ara ja no sé com es diu, del antiguo Ministerio de Trabajo y Asuntos Sociales, dades de 2010. Fixeu-vos que els accidents greus i mortals són cosa d'homes. És a dir, si salut laboral fossin només accidents de treball, les dones no tenim problemes de salut laboral. Això no és així, ho anirem veient ara. Fixeu-vos, això són resultats de la tercera enquesta europea de condicions de treball. Segons aquesta tercera enquesta europea de condicions de treball, que és una enquesta representativa de la població treballadora a Europa, el treball de les dones és més monòton, amb menys participació en la planificació, amb més exigències, amb més assetjament psicològic, amb més assetjament sexual, amb menys salari, més de cara al públic, amb menys perspectives de promoció i amb més precarietat laboral. Això són riscos psicosocials. La Llei de Prevenció de Riscos Laborals estableix que va entrar en vigor l'any 1995, estableix l'obligatorietat per part de les empreses de fer una avaluació de riscos laborals i el corresponent pla de prevenció. El que està passant en les nostres empreses és que es fan l'avaluació dels riscos de seguretat i els riscos higiènics, que són més freqüents en els homes. Els factors de risc psicosocial s'avaluen molt poc i molt malament. Per tant, aquests problemes, aquests factors de risc psicosocial que són molt més freqüents en les dones i que s'associen amb un ampli ventall de trastorns de salut, no només problemes de salut mental. Fixeu-vos, aquests factors de risc psicosocial s'associen
per exemple, amb problemes cardiovasculars. Hi ha molta evidència de que estan associats amb infart agut de miocardi, amb hipertensió arterial, amb accidents cerebrovasculars, ictus. Aquestes són les primeres causes de mortalitat als països desenvolupats i també a Catalunya i a Barcelona. S'associen també a conductes més insaludables. En un entorn que té aquestes característiques és molt probable que les persones que fumen poc comencin a fumar més, o aquelles que havien deixat de fumar comencin a fumar més. En definitiva, aquí la pregunta que feia és: tenen les dones menys riscos laborals o són diferents? Definitivament són diferents. Els accidents de treball són molt menys freqüents, però els factors de risc psicosocial són més freqüents entre les dones. El segon punt que us comentava, el primer era salut i treball, no és només accidents de treball. El segon era la salut laboral, no és només salut reproductiva en les dones. I porto aquest article que es titula, a mi el títol m'enamora, és un article que ja ara és bastant antic, però com que el títol em segueix agradant i el contingut també el segueixo posant. És un article que el van fer dues dones. Elles deien que les polítiques de salut les determinen polítics i tècnics i professionals, però sense preguntar a la pròpia gent a la que van adreçades les polítiques quins creuen que són els seus problemes de salut i a què es deuen. Llavors elles publiquen aquest estudi que es diu "Miri el nostre treball i veurà si hi ha llibertat a la Terra". Les dones de Ghana parlen del seu treball i la seva salut. Ghana, un país que té problemes, és un país en desenvolupament, amb molts problemes relacionats amb la pobresa i a l'escàs desenvolupament, i aquí els polítics i les persones professionals han decidit, òbviament, que en un país d'aquestes característiques els problemes de salut més importants per a les dones són els problemes de salut reproductiva. Hi ha moltes dones que moren durant l'embaràs o tenen complicacions, moren durant el part, el postpart. Per tant, un país d'aquestes característiques, salut i dona és polítiques de salut reproductiva. I les autores diuen, van pensar, i si preguntem a les pròpies dones de Ghana quins són els vostres problemes i a què creieu que es deuen? Doncs fixeu-vos, aquests són els resultats. Els trastorns de salut reproductiva no van ser pràcticament mencionats. Al voltant del 75% de les entrevistades van identificar com problemes més importants els de caràcter psicosocial, com pensar massa o preocupar-se massa. A més, es relacionaven amb la seva fatiga crònica o les seves dificultats per dormir. Els mals de cap i els dolors en general també van ser mencionats repetidament. Les dones atribuïen aquests trastorns als seus rols en la feina. Parlaven de la divisió sexual del treball, òbviament amb les seves pròpies paraules. La seva alta càrrega de treball, la seva inseguretat econòmica i la seva responsabilitat en la cura de les criatures. Jo crec que si féssim la pregunta entre les dones d'aquí ens sortiria més o menys el que passa a les dones de Ghana, crec. Doncs, per tant, salut laboral, quan es refereix a les dones, és molt poc, molt limitat pensar només en salut reproductiva o fins i tot en assetjaments sexuals. Hi ha altres problemes molt més freqüents que determinen aquestes desigualtats en la salut relacionades amb el treball entre els homes i les dones. Llavors, m'agradaria al llarg d'aquesta sessió presentar, citar, a través de 5 peces d'un puzzle. En primer lloc, la pregunta, quan les dones ens incorporem al mercat laboral de manera decidida, sorgeix una pregunta, és que ara que les dones estan exposades, tenen uns riscos del treball remunerat, d'uns riscos laborals que abans no tenien perquè es quedaven a casa, és possible que la salut laboral empitjori, que la salut de les dones empitjori. És a dir, que les mestresses de casa que estan protegides d'aquests riscos a les empreses doncs tinguin millor estat de salut. Per tant, la resposta a qui té millor estat de salut? Les dones que són mestresses de casa a temps complet o les dones empleades i que quan tornen a casa continuen sent mestresses de casa a temps parcial. La conciliació de vida laboral i familiar. Costa compaginar vida laboral i familiar. Això es paga en termes de salut? El cost és igual per homes i per dones? I és igual per treballadores qualificats que per aquells que estan en feines menys qualificades? Aquestes són les preguntes que volem contestar. El treball a temps parcial. Moltes dones treballen a temps parcial com una manera de poder compaginar vida laboral i familiar. Això és positiu per la salut, és positiu per la vida de les dones, és positiu per reduir les desigualtats de gènere en la societat i en la salut. Els llargs horaris de treball.
Us recordo que fa 3-4 anys a la Unió Europea es discutia es debatia un canvi en la directiva europea dels horaris de treball. En l'actualitat la directiva estableix que les persones assalariades tenen un màxim de 48 hores setmanals. A la discussió, el debat era allargar aquest màxim a 65 hores setmanals. I finalment la inestabilitat. L'impacte que tenen els EROs, l'atur i els contractes temporals sobre la salut i tot en clau de gènere. L'impacte és igual en homes i en dones? Anem a veure la primera pregunta. Mestresses de casa i dones empleades. Fixeu-vos, les taxes d'activitat de les dones tant a Catalunya com a Espanya són més baixes que les dels homes. Taxes d'activitat és la proporció de persones que amb més de 16 anys que estan treballant o que estan en atur, que estan cercant feina. Com veieu, a Catalunya hi ha una diferència de 13 punts en dones respecte als homes i a Espanya de 15 punts. A Catalunya la taxa d'activitat en les dones és superior a la d'Espanya. Aquí teniu taxes d'activitat a tots els països de la Unió Europea, a tots, i repeteixo també als països nòrdics, la taxa d'activitat és superior en els homes que en les dones i això respon, com us comentava abans, a la divisió sexual del treball. Però la pregunta aquesta de qui té millor estat de salut, mestresses de casa a temps complet o empleades, la vam respondre en un article que vam publicar des de l'Agència de Salut Pública de Barcelona, un article basat en població catalana, el 2004. Aquí veieu com aquest és un acudit del Forges, una vinyeta del Forges en què un senyor de l'oficina d'ocupació pregunta a aquesta dona la seva professió i ella contesta: limpiadora, cocinera, doncella, costurera, planchadora, niñera, maestra, telefonista, recepcionista, choferesa, psiquiatra, enfermera, puericultora, economista, matemática, intendente, sensual, geisha y amante. Todo eso no cabe, le dice él. Y ella contesta: pues ponga ama de casa, que es lo mismo. Per tant, la resposta, qui té millor estat de salut? La incorporació de les dones al mercat de treball ha tingut un impacte positiu, negatiu, o no ha tingut cap impacte sobre l'estat de salut? Doncs la resposta és: també hi ha molts estudis des dels anys 70 publicats a països nòrdics, a Regne Unit, a Alemanya, Canadà, Estats Units. Nosaltres, al nostre entorn, a Catalunya, a Espanya, normalment en aquests aspectes sempre arribem una mica tard, però bueno, també ja hem arribat. La resposta és: quan es consideren dones empleades i mestresses de casa, i estic parlant de dones empleades que tenen responsabilitat principal a la llar, és a dir, no estic barrejant dones que viuen amb els seus pares i demés, sinó les mestresses de casa, la majoria estan casades o viuen en parella, doncs comparant amb dones empleades que també estan casades o viuen en parella, i això és Catalunya l'any 2006, podeu veure que el nombre d'hores de treball setmanal és molt més alt en les dones ocupades, perquè se suma el nombre d'hores de treball remunerat més el nombre d'hores de treball de casa. I a més que el nombre d'hores de treball total augmenta a mida que ho fa el nombre de persones a la llar. Llavors, això té impacte en la salut? Doncs fixeu-vos, tot i que les dones ocupades treballen moltes més hores que les mestresses de casa, hi ha una gran consistència en els estudis publicats en diferents entorns territorials, en diferents àrees geogràfiques, en què les mestresses de casa tenen pitjor estat de salut. Pitjor. En el nostre estudi, per exemple, el que vam veure és que les mestresses de casa, en comparació amb les dones ocupades, tenien pitjor estat de salut general, més limitació crònica de l'activitat. Estem parlant de dones de 25 a 64 anys, plena edat productiva i reproductiva. Més trastorns crònics i més consum de tranquil·litzants. Però les dones empleades, nosaltres des de Salut Pública diem: heu de fer exercici, heu de dormir moltes hores perquè això és boníssim, perquè estigueu primes, perquè no estigueu nervioses, en fi, i guapíssimes. Bueno, total, diem, feu exercici i dormiu un nombre d'hores adequat, 7-8 hores. Doncs bé, el problema de les dones ocupades és que no tenen temps, i per tant el temps es resta del temps propi. I les dones ocupades aquí a Catalunya fan menys activitat física en el temps de lleure, senzillament perquè hi ha poc temps de lleure, i dormen poques hores.
I per què el millor estat de salut de les dones ocupades? Doncs per diverses raons. Abans us deia, el treball remunerat dona estatus i reconeixement, cosa que no dona el treball domèstic i familiar. Proporciona una xarxa social pròpia. Moltes dones que són mestresses de casa, la seva xarxa social fonamentalment està constituïda pels amics i les amigues de la seva parella, no és la pròpia. Fem amistats quan som adults, en bona part gràcies a la nostra feina remunerada. El treball remunerat em permet exercir la creativitat, sobretot quan és qualificat, i això és positiu per l'estat de salut. Proporciona independència econòmica, per tant, més igualtat en les relacions de poder en la parella a casa. I a més, hi ha la potenciació de rol. Què vol dir? Quan una persona té diferents rols, quan un d'ells falla, es pot refugiar en un altre, que pot actuar com a coixí. És a dir, si jo com a únic rol tinc el de ser soc una persona empleada, però no tinc ni parella o no tinc criatures, si em quedo a l'atur, el món s'enfonsa, perquè no hi ha cap altre rol en què em pugui refugiar. Doncs la primera resposta, comparant mestresses de casa i dones ocupades, les mestresses de casa, la majoria d'estudis i també els realitzats en el nostre medi tenim pitjor estat de salut que les dones ocupades. Per tant, el treball remunerat ha tingut un impacte positiu sobre la salut de les dones. Aquesta és la primera pregunta que ens feien. La següent, en relació al treball remunerat. Desigualtats de gènere en el salari a Europa. Això són dades de la quarta enquesta europea de condicions de treball a Europa, que és de 2005. Breument explico. Aquí es presenten la distribució dels salaris en homes i en dones en quartils, és a dir, els salaris baixos estan en color rosa, els salaris més baixos en color rosa i els salaris més alts, el quartil més alt de salaris en color blau. Aquests són tots els treballadors, quan es consideren tots els treballadors, i aquí quan es consideren totes les dones i aquí tots els homes. Resumiré. El 20% de les dones europees està cobrant els salaris més alts. 20. En els homes el percentatge és 44. 44% dels homes estan en el quartil més alt dels salaris i menys de la meitat en dones. Quan mirem, això són dones, això són homes. Quan mirem el quartil més baix, la tercera part de les dones europees estan cobrant el salari més baix. La proporció en homes és només del 13%. Per tant, unes desigualtats clares en els salaris que rebem a Europa. A Espanya estem en una desigualtat a igual categoria, en unes diferències del 16-17%. Per tant, desigualtats en el treball remunerat. Abans hem vist que hi havia també uns riscos que són diferents entre homes i dones, en homes més accidents de treball, en dones més riscos psicosocials. Però passem a l'esfera domèstica i familiar i a la pregunta de que difícil és compaginar. Té impacte en la salut? I aquí us presento, aquest és un estudi que també vam fer en població catalana i que preteníem respondre a aquesta pregunta. Compaginar vida laboral i familiar té impacte en la salut? És possible que hi hagi sobrecàrrega de treball? I és possible que per uns hi hagi sobrecàrrega i per altres no? I això tingui un impacte diferent en l'estat de salut. I aquí una altra vegada el Forges explica el que és la vida, les desigualtats en la parella, en la vida privada. Ell li diu, no hay nada como una fresca mañana de sábado otoñal, y ella li diu molt operativa, que saques la ropa de invierno, pongas la lavadora, aspires las alfombras y lleves el perro a vacunar. Hoy es tu sábado. Y le contesta él, me lo has quitado de la boca. Per tant, el 2002 Natalie Moss assenyalava en un estudi, deia, l'àmbit familiar és el reducte més ocult i desregulat on s'exerceixen el poder, l'autoritat i el control en l'extracció de l'esforç de treball. En aquest cas, de l'esforç de treball de les dones. A veure aquest àmbit amagat que ens depara. Això són dades una altra vegada de la quarta enquesta europea de condicions de treball. Bàsicament, desigualtats de gènere en el temps dedicat al treball domèstic en treballadors europeus casats o que viuen en parella. Es presenten els resultats per països nòrdics, paradigma de la igualtat, sud d'Europa, paradigma de la desigualtat de gènere, Europa de l'Est, els països anglosaxons, Irlanda i Regne Unit, i països continentals que inclouen Alemanya, França,
Bèlgica, Àustria. Doncs el que veiem és que el temps dedicat, que es medeix segons aquestes categories, diàriament dedico més d'una hora, cada 2 dies menys d'una hora, en taronja un cop per setmana. En negre és que en un any no han dedicat ni un minut al treball domèstic i familiar. D'acord? Fixeu-vos aquest verd clar, que són les dones, que és cada dia dedico més que una hora. És molt similar la proporció en tots els països de dones que treballen més d'una hora. Igual als nòrdics que als països del sud d'Europa. Home, als països del sud d'Europa tenim un problema amb el color negre entre els homes. Fixeu-vos que, segons aquesta enquesta europea portada a terme, realitzada l'any 2005, el 50% dels homes del sud d'Europa, de l'Europa mediterrània, diuen no haver dedicat un minut a l'any al treball domèstic i familiar. Per tant, desigualtats de gènere claríssimes. Les dones, a tot arreu, en tota Europa, independentment del tipus de país, dediquem moltes més hores que els homes al treball domèstic i familiar. Estic parlant de treballadors i treballadores que estan casats o que viuen en parella. I això no és de fa molt, és de l'any 2005. I ara, quan analitzem l'enquesta de 2011, sortirà el mateix. I l'altra part, els diferents rols en l'esfera domèstica i familiar, us comentava abans, els homes continuen sent considerats com els que han de ser els sustentadors econòmics principals de la llar. Fixeu-vos aquí, es feia una pregunta, és vostè la principal persona sustentadora econòmica principal de la llar? I en verd clar es diu sí, en verd més fosc no, i els dos per igual en taronja. Fixeu-vos una altra vegada la lectura de gènere claríssima. A tots els països els homes són majoritàriament els sustentadors econòmics principals de la llar. És això que estem veient aquí. Per tant, la pregunta de compaginació de vida laboral i familiar i estat de salut. Veiem que hi ha aquesta desigualtat clara en la dedicació d'hores al treball domèstic i familiar. Les dones dediquem moltes més hores que els homes al treball domèstic i familiar. La pregunta és, per tant, pot haver una sobrecàrrega de treball i això tenir un impacte negatiu sobre l'estat de salut de les dones? I la següent pregunta és possible que l'impacte sigui diferent segons les dones siguin, per exemple, professores d'universitat o estiguin treballant de cambreres? Possiblement compaginar vida laboral i familiar és més fàcil, més senzill, perquè hi ha més recursos per a les dones amb ocupacions més qualificades. Per tant, aquí el Forges s'equivocava, perquè es treia aquest acudit que deia no lo entiendo, tengo marido, 2 hijos, una casa estupenda, coche propio, ejerzo mi carrera como ejecutiva, estoy en la mejor edad, tenía que ser feliz y estoy hasta el gorro. Això a les executives no els hi passa tant. Això passa més en les dones de classes més desfavorides. Fixeu-vos, nosaltres vam veure en aquest estudi que us deia abans a Catalunya que s'exigències, la càrrega de treball domèstic i familiar la mesuràvem amb el nombre de persones a la llar. Fèiem un estudi en homes i dones de Catalunya que eren treballadors i que tots ells estaven casats o vivien en parella. Per tant, tenien responsabilitat principal a la llar. I mesuràvem si el nombre de persones a la llar s'associava a més problemes de salut, a més persones a la llar i a més feina a casa. Per tant, més càrrega de treball i més impacte en la salut. Doncs vam veure que la càrrega de treball domèstic i familiar o el nombre de persones a la llar no té cap impacte en la salut dels homes. Dona igual que siguin treballadors qualificats que siguin poc qualificats. Cap ni un. Però tampoc en la salut de les dones treballadores que estan altament qualificades. Per què? Perquè tenen recursos econòmics per contractar altres dones per fer part del treball domèstic o per contractar, per portar els nens i nenes a les escoles bressol, en fi, per reduir treball domèstic. El que vam veure és que el gran cost en termes de salut de la compaginació es dona en aquelles dones treballadores de classes baixes, les menys qualificades. El que veiem és que comparant amb les que vivien només amb la parella, aquelles que vivien en llars de més de 4 persones, tampoc tenen per què ser llars molt grans, tenien 3 vegades més risc de tenir mal estat de salut general. 3 vegades més risc és molt risc.
3 vegades més risc de limitació crònica de l'activitat, 3 vegades més risc de trastorns crònics i 2 vegades més risc de dormir poc. Tingueu en compte que dormir poc s'associa a més, òbviament, a més accidents de treball, a més accidents esportius, més accidents de trànsit, però també s'associa a sobrepès i obesitat. Les persones que dormen menys tenen més risc de sobrepès i obesitat i tenen més risc de diabetis. I el que us comentava, moltes dones treballen a temps parcial. Com a manera de compaginar, és una de les polítiques per compaginar vida laboral i familiar. De fet, una de les polítiques que s'està promovent per introduir, per impulsar com a mesura contra la crisi és l'impuls del treball domèstic i familiar, del treball a temps parcial. Veiem què passa. Fixeu-vos, a Espanya treballa a temps parcial aproximadament, a tots els països hi ha molt pocs homes que treballen a temps parcial i són majoritàriament les dones les que treballen a temps parcial. A Espanya és al voltant del 22% de les dones les que treballen a temps parcial. Als Països Baixos, a Holanda, des de fa molts anys és el 70% de les dones, 70, pràcticament totes les dones treballen a temps parcial. Però a Suècia, Regne Unit, Alemanya, Dinamarca treballen el 40%. Moltes més dones treballen a temps parcial, però una part molt substancial de les dones en el mercat laboral. Clar, si el treball a temps parcial l'utilitzen bàsicament les dones, òbviament això no contribueix a reduir les desigualtats de gènere en la salut. Continuar l'ordre social establert a les dones ens facilita que puguem continuar encarregant-nos del treball domèstic i familiar. Però a més hi ha altres problemes. El treball a temps parcial està absolutament documentat a països desenvolupats, a Europa, Canadà, Estats Units, té pitjors condicions de treball. És més monòton, factors de risc psicosocial, amb menys oportunitats per aprendre i desenvolupar les habilitats, està pitjor pagat no només perquè treballis menys hores, sinó perquè està pitjor pagat en termes de preus hora. Suposa una reducció de les pensions de jubilació. Cobrem segons cotitzem. Si cotitzem poc, cobrem menys en la jubilació. Limita les perspectives de promoció. Ningú no donarà la possibilitat d'ascens a una persona que treballa a temps parcial i fa que hi hagi menys dones en els llocs de decisió i Espanya directament està associat amb precarietat laboral. Fixeu-vos, aquest és un estudi que es va publicar l'any 2002 que es titulava un joc de paraules, de Tender Trap. En anglès parlen del gender trap, que és la trampa de gènere, la trampa de gènere. The Tender Trap és la trampa tendra, la trampa tierna. És un estudi que es fa al Regne Unit. Al Regne Unit hi ha moltes dificultats per contractar personal d'infermeria pels hospitals i a més les infermeres abandonen amb molta freqüència el treball hospitalari i una de les raons, pensaven, quan ens van dissenyar algunes polítiques, és la dificultat de compaginar vida laboral i familiar. L'horari de treball en els hospitals és molt exigent, hi ha guàrdies, compaginar vida laboral i familiar és molt difícil amb horaris d'aquesta naturalesa. Per tant, el que es va fer va ser implantar polítiques amigables de família per tal de facilitar que es compaginés més fàcilment la vida laboral i familiar. Al cap d'uns anys, aquestes autores avaluen quins han estat els resultats d'aquestes polítiques amigables de família. I el que veuen és que, en contra del que pensaven els gestors dels hospitals, que pensaven que les persones que fan treball a temps parcial estan menys implicades en el treball, doncs en contra del que pensaven, es va passar una enquesta als treballadors i treballadores, les persones que treballen a temps parcial tenen igual compromís amb el treball que les que treballen a temps complet. El que va passar és que durant aquests anys aquestes alternatives amigables de família havien estat escollides per les dones, bàsicament per dones. Què va passar? Que es va observar durant aquests anys un menor desenvolupament de la carrera professional de les dones i de les seves perspectives de promoció i els gestors seleccionaven amb més freqüència homes, ja que probablement els homes no agafarien aquestes alternatives de polítiques amigables de família. Per tant, atenció amb les polítiques amigables de família quan són seleccionades de manera desigual segons el sexe. I seguim una mica per introduir-nos en alguns aspectes que ens ha portat la crisi, la incertesa laboral i l'atur.
Estem davant de tancament d'empreses, amb els EROs, els expedients de regulació d'ocupació. Està documentat que les persones que perden l'ocupació, en el cas dels expedients de regulació d'ocupació, tenen problemes de salut, però que a més els problemes de salut també augmenten entre els que es diuen els supervivents, les persones que continuen treballant, però amb por de que en el futur és possible que un nou expedient de regulació d'ocupació els afecti. Augmenta la incertesa sobre el futur i això és negatiu per l'estat de salut dels supervivents. Augmenten els conflictes entre companys i companyes davant d'una situació d'incertesa de que alguns poden perdre la feina, surt el pitjor de la naturalesa humana, és preferible que la perdi un altre que no pas jo. I augmenta el volum de treball perquè normalment les retallades de plantilla són superiors a les demandes que tenen les empreses. Tot això té impacte negatiu sobre l'estat de salut. I els contractes temporals. Els contractes temporals, Espanya va batre tots els rècords de contractes temporals que hi havia a la Unió Europea. Fins fa poc la tercera part de les persones assalariades tenien contractes temporals. Ara han baixat molt els contractes temporals perquè s'han convertit en aturats. Però ens preocupava també què passa amb els contractes temporals. Una té la sensació de que és millor treballar en contracte fix que en contracte temporal des del punt de vista de la salut, i per tant vam fer un estudi tractant de contestar aquesta pregunta també en població catalana. Què passa? Treballar en contracte temporal des del punt de vista de salut és negatiu per la salut i és igual de negatiu per homes i per dones. Y aquí porto el Forges que digo, le vamos a firmar un contrato de 5 minutos y luego ya veremos. Nosaltres el que vam analitzar, és raonable pensar que treballar amb incertesa sobre el futur té més impacte sobretot per la salut psicosocial, per aspectes més psicològics de la salut. Llavors vam analitzar la influència sobre la salut mental, sobre els problemes ansiosos depressius. Treballar amb contracte temporal s'associa amb problemes ansiosos depressius. Però també ens interessava molt que el contracte temporal pugui ser un obstacle per decidir conviure en parella i tenir criatures. Avui dia hi ha molts tipus de famílies, però encara continua sent la tipologia més freqüent la de les persones que viuen en parella i que forma part del seu desenvolupament social al tenir criatures. Per tant, enteníem que aquests podien ser dos indicadors de salut social i que podien ser amenaçats pel fet de tenir un contracte temporal. Llavors, què vam veure nosaltres? El contracte temporal, m'estic referint a un estudi portat a terme el 2005, és a dir, jo ara ja no sé què passa, crec que ara tothom està malament de salut i uns estan pitjor que altres, però tots malament, però en situació de no crisi. El que veiem és que tenir un contracte temporal afecta la salut sobretot a les persones amb més dificultats d'empleabilitat. Aquelles persones que un cop no se'ls prorroga el contracte poden tenir dificultats per aconseguir un nou treball. Per tant, el que vam veure és que tenir un contracte temporal no tenia cap impacte en la salut mental dels homes més qualificats. Els homes tenen més facilitat d'empleabilitat, d'aconseguir una ocupació que les dones, però a més si són els qualificats molta més que les persones universitàries, per exemple, tenen molta més probabilitat d'aconseguir una feina que les persones amb menys nivell d'estudis. Per tant, l'empleabilitat explicava absolutament els trastorns ansiosos depressius. Però això de viure en parella o en criatures era una qüestió no de classe, sinó de gènere, bàsicament. El contracte temporal suposa un obstacle per decidir viure en parella o tenir criatures pels homes, no per les dones, independentment de que siguin treballadors més qualificats o menys qualificats. I per què? Perquè avui dia en la nostra societat continua vigent l'estereotip o la idea de que per conviure en parella l'home ha de tenir treball segur. És l'home el que ha de tenir treball. No dic que estigui d'acord, en absolut, però és així. I a més, millor que sigui un contracte fix. Per tant, si el treball és un contracte temporal, limita les possibilitats de que, en el cas dels homes, de que puguin decidir conviure en parella o amb criatures. I per acabar, l'impacte de l'atur
sobre la salut mental. Hi ha molts estudis sobre l'impacte de l'atur sobre la salut mental, però molt pocs consideraven si l'impacte pot tenir relació amb el fet de rebre prestacions econòmiques d'atur o no. O si és el mateix quedar-se aturada, per exemple, a una persona, a un treballador o treballadora que conviu amb els seus pares, o una persona que en canvi és la sustentadora econòmica principal de la llar. Una té la idea de que probablement l'impacte sobre la salut mental és molt més alt en aquelles persones que es queden a l'atur i són les principals proveïdores d'ingressos a la llar. Per tant, nosaltres vam tractar de respondre a aquesta pregunta a través d'un estudi també portat a Catalunya. També introduïem com una variable a considerar la classe social. Com us deia, hi ha moltíssims estudis que observen un impacte negatiu de perdre la feina sobre la salut mental. I la primera raó és perquè hi ha problemes econòmics, es redueixen o s'eliminen els ingressos absolutament, per tant, això és una amenaça absoluta per la salut. Però a més es perden beneficis no econòmics que tenen impacte positiu sobre la salut. Es perd estatus, és que una persona es queda sense feina remunerada, perd estatus. Es perd estructura temporal del dia, és a dir, el treball remunerat ens ordena el dia. Ens quedem sense treball remunerat i el dia està desordenat. Es perd motivació per viure cada dia, autoestima, activitat física i mental, contactes interpersonals, tot això pot tenir un impacte negatiu sobre l'estat de salut. El que nosaltres vam veure és que, i això té molta importància en el context actual, perquè suposo que en algun moment arribarà el debat sobre les prestacions econòmiques d'atur, si s'han de retallar o no. El que vam veure és que en els dos sexes i en treballadors tant els molt qualificats, els qualificats com els menys qualificats, les prestacions econòmiques d'atur eliminaven absolutament l'impacte de l'atur sobre la salut mental. O sigui, és la millor prevenció, rebre prestacions econòmiques d'atur. El problema en la salut és quan es perd el treball i a més et quedes sense ingressos econòmics. Aquest és el problema. El que vam veure, hi ha estudis que parlen de que l'atur té més impacte en la salut mental dels homes que en la de les dones, perquè en els homes el treball remunerat, el que atribueixen aquesta troballa, que en els homes el treball remunerat és més central en la seva vida que en la de les dones. Doncs nosaltres vam rebatre amb els nostres resultats vam rebatre aquesta idea. Nosaltres vam veure que només entre les persones que no reben prestacions econòmiques d'atur, només en elles, en les persones solteres l'impacte del quedar-se sense feina sobre la salut mental era igual en homes que en dones. Igual, idèntic, de la mateixa magnitud i a més molt alta. I a més, independentment de que fossin treballadors qualificats o poc qualificats. El problema ve quan hi ha responsabilitats principals a la llar, és a dir, en les persones casades o que viuen en parella. Aquí sí que hi ha una clara desigualtat de gènere, claríssima. Els homes continuen sent, repeteixo, o consideren que han de ser sustentadors econòmics principals de la llar. Per tant, el drama és en aquells homes casats o que viuen en parella que es queden en atur i no reben cap prestació econòmica i que són de classes manuals, són els menys qualificats, és a dir, no tenen un coixí econòmic que ajudi a reduir l'impacte de l'atur sobre la salut mental i són la font d'ingressos més important a la casa. Aquí és el drama. I el que vam veure és que en les dones conviure amb criatures actua com a factor protector. Les dones que convivien amb criatures quan es queden en atur no tenen cap impacte en la salut. La raó és una altra vegada la divisió sexual del treball. La majoria de les dones, encara avui dia i en el nostre entorn, la majoria de les dones que conviuen amb criatures, tot i que hi ha moltes famílies monomarentals, la majoria de les dones estan casades o conviuen en parella, per tant, continua havent ingressos procedents de la seva parella. I a més, per les dones, per la nostra socialització, substituir el treball remunerat per el treball relacionat amb la cura de les criatures pot ser una cosa molt gratificant. Per tant, desigualtats de gènere en relació... Molt bé, ja acabo.
desigualtats de gènere en relació amb l'atur, i desigualtats que en aquest cas són més negatives, van en contra de la salut dels homes. I ja per acabar, la reflexió sobre les llargues jornades de treball que ve en relació amb aquest debat que s'ha quedat en suspens encara, segur que tornarà en la Unió Europea, sobre l'allargament del màxim d'hores de treball de la Directiva Europea d'Horaris de Treball. Repeteixo, el debat era passar de 48 hores a 65. Dels 27 països de la Unió Europea, només un estava en contra: Espanya. Només Espanya. O sigui, els 26 estaven d'acord. Em diuen que la raó per la que això s'ha quedat aturat o en suspens fins ara és perquè els col·legis mèdics que estaven molt afectats per això, perquè les guàrdies i demés podien afectar molt a un col·lectiu que té molt poder, van pressionar al Partit Popular Europeu perquè això s'aturés. Però això està aturat, està en suspens. Total, que jo tenia la percepció de que treballar molt és dolent. Aquesta percepció la tenia bastant clara. Però el cas és que quan vam mirar, que és el que se sabia, perquè vam dir, ostres, això no pot ser, és un pas enrere, és que és tan brutal i que a més 26 països estiguin d'acord, hem de posar sobre la taula que això, almenys des del punt de vista de salut, ha de ser dolent, és que ha de ser dolent. Però quan vam mirar què és el que se sabia per tractar de posar arguments de salut, almenys la salut és un valor fonamental per tothom, doncs vam veure que hi havia molt poca cosa escrita sobre llargs horaris de treball i estat de salut. Hi ha estudis que s'han fet a Bangladesh, al Japó, però allà llargs horaris de treball és treballar 30 hores al dia. Però només fins a 60 hores, de 40 a 60, potser la gent que treballa de 40 a 60 hores està pitjor que la que treballa de 30 a 40, que pot ser l'estàndard. Aquesta era la nostra idea. Llavors vam veure que, ja us dic, hi havia pocs estudis, els estudis eren en horaris extremadament llargs. Fixeu-vos que al Japó hi ha un terme que es diu que és karoshi, que és mort súbita per excés de treball. S'ha estudiat allà, que repeteixo, els horaris són llarguíssims. Però horaris moderadament llargs no se sabia res. Total, que en els últims anys està començant a haver una certa sensibilitat sobre això. Penseu, Estats Units és l'únic país desenvolupat que no té cap normativa ni recomanació sobre horaris de treball. És molt freqüent que els estadounidenses, la classe mitjana té salaris bastant baixos, tinguin més d'una feina per complementar els ingressos. Treballen moltes hores i no hi ha cap normativa que els protegeixi. Doncs aquí hi ha un estudi ja de l'Instituto Nacional de Seguridad y Higiene dels Estats Units que parla de és necessari començar a parlar d'això als Estats Units, un altre estudi a Califòrnia que relaciona les llargues jornades de treball amb hipertensió, un altre que les relaciona amb accidents de treball i malalties professionals i un altre que a mi m'agrada més, que relaciona amb la felicitat, que també està bé. Doncs bé, fruit d'aquest cabreig o que això no podia passar, vam publicar dos estudis realitzats a població de Catalunya. Dos estudis en què vam veure que treballar de 40 a 60 hores setmanals, comparant amb els que treballen de 30 a 40, considerant que 30 a 40 és l'estàndard, s'associa en determinades situacions i de manera molt sistemàtica a pitjor estat de salut mental, a hipertensió arterial, a insatisfacció laboral, amb tabaquisme, amb sedentarisme en el temps de lleure, és a dir, amb manca d'activitat física i amb poques hores de son, en els dos estudis, amb 6 indicadors de salut. Això era molt fort. I quines eren les circumstàncies en què això s'associa amb mal estat de salut? Doncs, bàsicament, és que les llargues jornades de treball fossin obligades, que no tinguessis altra alternativa que treballar més hores. Perquè en aquest país moltes famílies estan raons, bàsicament les dificultats econòmiques de la unitat familiar.
Quan hi ha dificultats econòmiques en la unitat familiar, les persones que són sustentadores econòmiques principals de la llar, sigui qui sigui del sexe que sigui, les que són sustentadores econòmiques principals de la llar, que amb més freqüència són homes, però aquí està un col·lectiu que està molt malament des del punt de vista de salut, que són les dones responsables de llars monomarentals. Doncs si hi ha dificultats econòmiques familiars, i amb el boom immobiliari i amb les hipoteques n'hi ha a molts llocs, moltes persones es veuen obligades a incrementar el nombre d'hores de treball per augmentar els ingressos. Però no només això, sinó en aquesta situació de vulnerabilitat econòmica, si et diuen treballa 50 hores o 60, tu no diràs a l'empresari no, és que em va malament perquè no concilio, perquè tens por de perdre la feina si no acceptes lo que te echen. De manera que algunes persones es veuen obligades acceptar llargues jornades de treball, llargs horaris de treball, que a més és probable que vagin acompanyats d'altres condicions de treball dolentes. Per tant, ja per acabar, us proposo, per explicar millor el Forges que jo, aquest senyor ve a casa i li diu a la seva dona, i això val per la crisi i per tot aquest endeudament familiar, el senyor que ve de Galeres, que s'ha escapat, i li diu a la seva dona, me he escaqueado del curre. I li diu ella, todo anda jugando que està la cosa fina. O sigui, has de mantenir aquest treball per molt dur que sigui, perquè està la cosa fina, perquè no podràs trobar un treball en un altre lloc i no ens podem permetre perdre la feina. I ja per acabar, el problema de l'habitatge, que ens ha afectat molt, i que obliga a moltes persones a acceptar el que sigui de condicions de treball, per dolentes que siguin, i això que és el dormitorio principal. I aquest pobre senyor que està en la consulta del psiquiatre amb el cap com un bombo, fent així tots els càlculs aquests, i al final li diu el psiquiatre, però entonces, ¿a cuántos años era la hipoteca? Doncs he volgut transitar per diferents aspectes del treball, tant el treball remunerat com el domèstic i familiar, per analitzar com els mecanismes diferents, com el treball influeix sobre l'estat de salut i com la influència, evidentment, és moltíssim més àmplia que la dels accidents de treball. I en el context de crisi que estem tenint, moltes de les decisions que s'estan prenent sobre el mercat laboral estan tenint impacte sobre l'estat de salut, molt relacionat amb el que hem vist aquí. I simplement com a reflexió última, per tots ens sembla que quan es fa una autopista s'ha de fer un estudi d'impacte ambiental. No acabo d'entendre per què no resulta igualment necessari, quan es prenen les decisions que s'estan prenent sobre el mercat laboral, fer un estudi d'impacte sobre la salut, que al cap i a la fi crec que fins i tot és més important que el medi ambient. Gràcies per la vostra atenció. Muchas gracias, Lucía.